oxigen. Vos no recordeu que ho varen deixar allí, val? I jo vos vaig demanar, crec recordar, poden interaccionar dues molècules apolars, és a dir, poden donar-se aquest tipus d'interacció entre dues molècules apolars. Crec que un de vosaltres va dir que sí, i la resposta és que sí. Val? Llavors, les forces que se donen entre molècules apolars s'anomenen, com pugui ser, quan tenim una molècula d'oxigen que és apolar amb una altra molècula d'oxigen, aquest cèrcol que faig representa la densitat electrònica allà on les molècules polars està distribuïda uniformement a tota la molècula, i d'aquestes forces se diuen forces de dispersió de London. Vale? Se diuen forces de London, que és el que vos he indicat aquí a la transparència de London. Llavors, aquestes forces en què se basen al principi? I és que quan dues molècules apolars, és a dir, el concepte de polar, s'apropen, o bé una molècula polar a un àtom molt gros, polaritzable, tipus brom o iode, la densitat electrònica que he representat amb aquesta boira, que està aquí uniforme, quan veu una altra densitat electrònica, què fa? I doncs, se'n va per amunt i se dispersaria en aquesta zona. D'acord? Pintarem vermell perquè ho vegeu millor. Se dispersaria en aquesta zona. I aquesta fa el contrari, se'n va cap aquí. Per tant, crearia una zona aquí perdoneu, fa cap aquí. D'efecte positiu i d'efecte negatiu, i aquí d'efecte negatiu, d'efecte positiu. Vale? I el que fa és que se crea un dipol instantani, que és aquesta molècula d'aquí, és a dir, una petita pertorbació de la seva distribució electrònica implica una pertorbació a la distribució electrònica de la molècula de l'hora. I un dipol instantani crea un dipol induït. Vale? Per tant, les forces de dispersió de London, en resum, són aquelles que s'estableixen entre dues molècules apolars i que se generen degut a la pertorbació momentània de la distribució electrònica d'una de les molècules, és a dir, la creació d'un dipol instantani, que indueix la creació d'un dipol a damunt d'una altra molècula veïnada, o un àtom veïnat. I això se diuen forces d'interacció de London, són les interaccions dipol, així com vos he posat la transparència, dipol instantani, dipol induït o de London. Llavors, aquí vos defineix, a la transparència vos defineix com és, això és un esquema de la distribució per mig en el temps de la càrrega electrònica que rodeja un nucli a l'àtom d'hidrogen, que és en aquest àtom d'aquí, i un moment particular el nucli se troba en una posició i l'electró a una altra. ¿Vale? Se crea un dipol instantani, que seria en aquest cas d'aquí. Aquí a la pissarra vos he explicat a un àtom, a una molècula, perdoneu, però també podria donar-se a un àtom com és el de la transparència que vos he dit. Aquest moment dipolar instantani genera un dipol induït en els àtoms o les molècules que té de vora. I per tant, en aquest procés se dona una interacció, que se diuen les forces de dispersió de London, que són les forces més dèbils de totes. I són les més dèbils i en un entorn aquós pràcticament no se donen, perquè la seva fortalesa, no recordeu que vos vaig dir que perquè se doni la fortalesa de la interacció ha de ser més gran que RT. Per tant, en un entorn aquós
a una temperatura ambient, RT és més gros que la força d'interacció de dispersió de l'onda, per tant, pràcticament no se donen. Aquestes interaccions, i això és important que ho sapigueu, guanyen importància. Constants dielèctriques baixes, és a dir, en tons coses, com pugui ser el buit, o bé entonces, allà on la constant dielèctrica no és tan alta com a l'aigua. Per exemple, si bé a dins una dissolució dues molècules petites que poguessin interaccionar per dispersió de l'onda, quasi no interaccionen, a l'interior d'una proteïna, és a dir, d'una estructura grossa, d'una molècula grossa, no sé si heu vist ja l'estructura tradicional d'una proteïna, però a l'interior d'una proteïna és tan compacte, hi ha tant d'àtoms que no deixen entrar-hi molècules d'aigua. Per tant, la constant dielèctrica de l'interior de la proteïna és molt més baixa que la de l'exterior. I per tant, a dins l'interior, que no hi ha aigua, aquestes forces d'interacció de London són importants i rellevants. Vale? Ho heu entès en això? Ok. Seguint dins la dispersió de London, en aquesta transparència d'aquí, es diu que qualsevol molècula polar en el moviment relatiu, això és el que vos he posat en aquesta banda d'aquí, qualsevol molècula polar en moviment relatiu dels àtoms i nuclis genera l'aparició de moments dipolars instantanis, que és el que vos he explicat de l'àtom d'oxigen, en el qual indueixen generen dipols induïts d'àtoms o molècules que estan de paral·lels i d'aquesta manera se generen aquest tipus d'interaccions. Llavors, aquests dipols instantanis, la sentiu? Que ara me diu que la connexió no ja era bona. Me sentiu? Vale, i dai, continuaré. Si no me sentíssiu, m'ho deis pel xat, que jo el tenc obert i ho veuré tot d'una. Llavors, aquests dipols, però no me veus, no, Albert? Vale. En el moment, veig que la càmera s'ha desactivat, en el moment que m'hàgiu de veure, doncs activaré la càmera. D'acord? En el moment que hagi d'emplear la pissarra. Vale. En qualsevol cas, seguint el que vos deia la transparència, aquests dipols instantanis, com vos he dit, s'estan contínuament formant i destruint degut a la pròpia procés d'interacció. Així que aquestes interaccions no són estàtiques. Quan els heu d'imaginar en dissolució, en la realitat, és a dir, en el buit, que és la manera real d'imaginar-los a ser, se van formant i destruint. Llavors, la fórmula empírica que mos determina l'energia d'interacció és una fórmula empírica que té inclòs, no l'he posat a la transparència, però basta que ho sapigueu, té inclòs el valor del potencial d'ionització dels àtoms o les molècules que interaccionen. Així com les altres fórmules, allà on se definia la interacció que havíem vist fins ara, tenien un cert component electrostàtic i venien del desenvolupament de la llei de Coulomb i l'aplicació de la llei de Coulomb i s'ajustaven realment bé. Aquesta no s'ajusta a la llei de Coulomb perquè no té component electrostàtic, sinó és una equació que és merament empírica, que no la vau de saber ni tan sols la vos posaré, però sí que heu de saber que depèn el seu valor o l'energia de la fortalesa de la interacció depèn del tamany de les molècules, primer, i del potencial d'ionització de les molècules. Fins ara havíem vist el potencial d'ionització d'un àtom, que era l'energia necessària per arrabassar-li un electró, però també les molècules tenen potencial d'ionització, que és l'energia necessària per arrabassar-los un electró, que ja sabeu que per la teoria dels orbitals moleculars aquests electrons ja no són de les molècules, dels àtoms que són de les molècules
en si. Vale? I això que vos he posat ¿me sentiu ara otra vez? No veurem. Vale. I el que us he posat aquí que les interaccions de London depenen de les polaritzabilitats de les molècules i dels potencials de ionització. Vale? Per tant, bàsicament, el que vos volia dir és que U, que era la fortalesa, és proporcional a PI1, que seria el potencial d'ionització de la molècula U, PI2, PI2, que és el potencial d'ionització de la molècula 2, polaritzabilitat de la molècula 1 i la polaritzabilitat de la molècula 2. Vale, això són les variables que tenen o que té l'expressió de càlcul de l'energia d'interacció que no tenien les altres perquè les altres venien d'una llei electrostàtica que és també d'una observació merament empírica. Vale? Per exemple, aquestes forces d'interacció de London on són importants dins la biologia molecular? Val? Toni ja ho sé que no m'ho veuen, però me sents i de moment basta. Quan vagi de veure activaré la càmera perquè la connexió no és massa bona. Llavors, les forces d'interacció de London que vos he posat aquí, com vos he dit, són molt petites, però augmenten en la polaritzabilitat i polaritzabilitat ve directament relacionat amb el tamany i llavors depenen també això dels potencials d'ionització. Vos anava a contar que un entorn biològic allà on són importants les forces de dispersió de London són dins les cèl·lules. Per exemple, vosaltres no sé si heu vist mai com és una bicapa lipídica d'una cèl·lula. Val? Per exemple, ja, si ho poseu en el Google, ara mateix obriu i poseu lipid bilayer o bicapa lipídica, i anava imatges mateix, me seguiu, ho podeu fer un segon en això. Val? I la segona imatge, si poseu bicapa lipídica, és una imatge de Wikipedia, allà on se veuen com unes bolles vermelles i a la part superior i unes bolles vermelles a la part inferior i després com un escòs de bolles blanques. Enteneu en això? Ho veus tots? Me seguiu? Vale. I què és això? Si vos fixeu, això és com està distribuït els lípids a dins una cèl·lula que mos determinen la diferència o que mos fan la capa que mos determina la barrera entre l'interior i l'exterior de la cèl·lula. Això és possible perquè aquestes molècules, que serien cada una d'aquestes cadenes llargues d'àtoms de carboni, que són les bolles blanques, són capaços d'interaccionar unes amb les altres de manera longitudinal, interaccionen unes amb les altres a través de forces de dispersió de London. Aquestes interaccions són fortes perquè cada una d'aquestes cadenes té 12 bolles de carboni, perquè ho entengueu. I això d'un cost energètic gros a la cèl·lula i el cos construir això. Però és necessari perquè si aquestes cadenes, en lloc de tenir 12 àtoms de carboni, en tinguessin 4 o 5, les forces de dispersió de London serien més dèbils
perquè seria menys polaritzable la molècula a la ser més petita i, per tant, les molècules en si se desfarien i no interaccionarien i la nostra cèl·lula no existiria, perquè no hi hauria una barrera formada per molècules que interaccionen per dispersió de London que l'aguantaria. Vale? Ho heu entès en això? Com més o menys? És a dir, el tamany tan llarg dels lípids que condicionen la barrera, la bicapa lipídica de la nostra cèl·lula, és essencial perquè se donin forces de dispersió de London entre ells lo suficientment grans per mantenir-los juntes i perquè lo de dins de la cèl·lula se separi de lo de l'exterior de la cèl·lula. M'ho heu entès l'exemple que vos he posat? Molt seguit. Vale, si qualcú no ha entès ho puc repetir, si no, continuem. Vale, continuem, mira. La següent transparència que vos pas és un exemple de la quantificació de les forces. Què vol dir això? Fins ara sempre havien relacionat una estructura molecular amb un tipus de força, però això no és sempre així. Per què? Perquè en el moment que dues molècules o dos àtoms separats s'acosten, a més d'establir-ne un tipus d'interacció que és la predominant, que és la més forta, que és la que dona cohesió a les dues molècules, també pot establir-ne totes les altres. Per exemple, hi ha molècules que són dipolars i interaccionen amb una interacció tipus dipol-dipol, però alhora, en el moment d'interaccionar, creen una alteració d'aquest dipol inicial. Hi ha una dispersió que se dona. Val? Per tant, en el final, l'energia d'interacció entre dues molècules és un sumatori de tots els tipus d'interaccions que se puguin donar entre elles. Malgrat això, sempre n'hi haurà una de majoritària respecte a les altres. Val? I la fortalesa de la interacció, ja ho he dit, la condiciona, això ho he dit des del principi, el tipus de molècula en si. Llavors, allà, com vos deia, en aquesta taula se donen un exemple de les forces d'interacció de Van der Waals. Interacció de Van der Waals són aquelles, engloba totes aquelles que no impliquen interacció de càrregues. Per exemple, les dipol-dipol ho són, dipol-dipol induït ho són, dipol induït ho són. Totes aquestes se diuen de Van der Waals. Les que hi ha ions ja no se diuen de Van der Waals. D'acord? I en aquesta transparència d'aquí, el que vos mostra és com diferents molècules de diferents naturalesa química. Per exemple, el fluor que vos posa aquí és una molècula totalment apolar, asimètrica. L'àcid clorhídric HCl és polar, l'àcid bromídic és polar, l'àcid iodídic és polar, però la diferència entre elles és que el clor és un àtom més petit que el brom i el brom és un àtom més petit que el iode. Per tant, la polaritzabilitat d'aquests àtoms augmenta en aquest sentit d'aquí. D'acord? Per tant, això seria la característica de la primera columna. A la segona columna que veiem? Veiem els pesos moleculars de cadascuna d'aquestes molècules. Òbviament, cada vegada el fluor és 38, el clorur d'hidrogen és per l'estil del fluor i el bromur d'hidrogen, òbviament, és més gros i és més gros. I això és el moment dipolar que tenen aquestes molècules. Això és una molècula polar, aquestes la més polar és el clor d'hidrogen perquè bàsicament el clor és el més electronegatiu i crea el dipol més fort. El brom és menys electronegatiu i el iode és menys electronegatiu. I aquí dona la contribució simplement de dos tipus de forces de Van der Waals que se poden donar entre elles. Per tant, el dipol-dipol, si és una molècula que no té moment dipolar, la contribució serà zero. I bàsicament en el fluor l'única força
que se dona serà la dispersió de London. En canvi, en aquestes molècules que són polars, hi ha una força de dispersió que se dona, però també hi ha una interacció del tipus dipolar. ¿Vale? Com més gros és l'àtom, veus? Com és el iode, menys contribució hi ha del dipol, perquè aquí baixa el moment dipolar, i més contribució hi ha de les forces de dispersió de l'onda. ¿Vale? Això quines implicacions té? Pues, les implicacions que té és, òbviament, diferències entre la fortalesa de les interaccions entre aquestes molècules. El paràmetre sempre el més complet per mi. Sí, no me sentiu? Me sentiu? Vale, continuo. El paràmetre que he deixat aquí, el paràmetre que s'emplea per mesurar com de fortes són els paràmetres més usats per mesurar com de fortes són les interaccions intermoleculars és la temperatura i concretament la temperatura d'ebullició. Per què? Perquè a la temperatura allà on passant d'un estat líquid, allà on hi ha unes forces intermoleculars, a romper-les totalment a un estat gas, allà on ja no hi ha forces intermoleculars que uneixin la molècula. Vale? Llavors, anem a veure un exemple i veurem aquest exemple d'aquí, allà on tenim dues molècules que tenen el mateix pes molecular, però diferent temperatura d'ebullició. Veus? El neopentà, ara activaré un moment la càmera i llavors dibuixaré. Borraré això perquè vegeu la diferència. Tenim la comparativa entre el neopentà, que és un àtom de carboni, allà on en lloc de tenir hidrògens té metils, és a dir, C3, i l'altra molècula que compara és el pentà, que simplement són una cadena lineal, 2, 3. Vale? Perdona, que no havia pitjat comparativa. Pues ara. Veus? Vale. I simplement el que aquí, perquè vegeu la importància de la geometria o de l'estructura en si de la molècula, vos poso aquest exemple. Dues molècules que pesen exactament el mateix, és a dir, el neopentà i el pentà, és a dir, totes elles tenen 4 àtoms de carboni i els mateixos números d'hidrògens, aquesta i aquesta, però tenen una temperatura d'ebullició diferent. Per exemple, aquesta la té de 9,5 graus, i el pentà el té de 36 graus centígrads. Vale? Per què penseu aquesta diferència? Si té el mateix molecular, té el mateix número d'àtoms i tot. Per tant, simplement ha de ser per la geometria en si. Per què és això? Perquè vos he dit que les forces de dispersió de l'onda depenen del tamany. Per tant, com més grossa serà una molècula, més forta serà l'energia d'interacció de London perquè és més polaritzable la molècula. Per tant, per volum és més grossa? Aquesta o aquesta? Pues es pentà, aquesta d'aquí. Aquesta d'aquí. Me sentiu ara?
Me sentiu o no? Això me dona... Se te sent molt ràpid. Què vol dir? Queixar molt massa aviat? Espereu, faré una altra cosa. Ens queda millor. Mem, ara me sentiu bé? Començo a xerrar una altra vegada normal? Puc continuar? Val, fins a on m'heu sentit bé d'aquesta transparència? Heu sentit, heu seguit el que vos he posat a la pissarra? Val, fins a l'explicació de la temperatura, diu Antoni. O sigui, i seguiré, me sentiu ara, però encara s'accelera i se ralentisa. Però qualcú me pot dir si... Qualcú me pot dir si se, me sentiu... Ara va bé, vale. Ok. I el que vos he dit és que la temperatura és el paràmetre que s'emplea per mesurar el grau de fortalesa de les interaccions intermoleculars i concretament és la temperatura d'ebullició. Per què? Perquè la temperatura d'ebullició passam de tenir molècules que interaccionen amb un tipus d'interacció en estat líquid a quan els afany passar a estat gas ja no hi ha interaccions. Per tant, mesurem la fortalesa de la interacció intermolecular en la temperatura d'ebullició, que és el que vos he posat aquí. Llavors, vos he posat un exemple que eren aquest exemple d'aquí baix, de que com tipus d'interacció i la fortalesa d'interacció entre dues molècules depèn, òbviament, de la fórmula molecular, però també de la geometria de les molècules. I vos he posat l'exemple de dues molècules, que és el neopentà, que és aquesta molècula d'aquí, i el pentà. Aquestes són dues molècules que tenen el mateix número d'àtoms de carboni i el mateix número d'àtoms d'hidrogen, però estan disposats diferents. Mentre en el pentà és una cadena lineal, el neopentà tenim un àtom de carboni amb 4 substituents. Val? I en el neopentà la temperatura d'ebullició és 9,5 i en el pentà la temperatura és 36. L'única diferència entre les dues molècules és el seu volum, és el seu tamany. Mentre que en el neopentà està compacte, tots aquests àtoms de carboni, aquests 4 àtoms de carboni estan a la mateixa redol a l'espai, en el pentà és una cadena lineal. Per tant, el volum és més gros i, per tant, així com per mostra la transparència, hi ha més superfície de contacte allà on se pot donar aquesta interacció. Si hi ha més volum i més superfície, és més polaritzable i l'energia d'interacció és més forta. Per tant, la temperatura d'ebullició és més alta. En canvi, en el neopentà, el volum és més petit i la superfície allà on poden contactar és més reduïda, per tant, són molècules menys polaritzables i la temperatura és més baixa. Llavors, raonaments tipus aquests, tant a l'examen final o a l'examen parcial que farem, sortirà alguna cosa. I és d'aquest tipus que heu de fer raonaments. Vale? És a dir, quan vos digui, expliqui per què aquestes molècules tenen el punt d'ebullició més gros o més petit que unes altres, per exemple. Heu de raonar primer el tipus d'interaccions que se donen entre elles i llavors dins un diferent conjunt dels tipus d'interaccions les propietats que puguin tenir aquell tipus d'interacció en concret. Per exemple, si és un àtom de magnesi amb una molècula d'hidrogen, el magnesi té dues càrregues positives, comparau el magnesi més amb una molècula d'hidrogen a sodi més, la interacció del magnesi serà més forta. Per què? Perquè la interacció ió-dipol
amb dues càrregues serà més forta que si només tenim una càrrega. Vale? L'exemple, dues molècules que interaccionen únicament del tipus de Van der Waals, és a dir, dues molècules apolars, com són aquestes dues d'aquí de la transparència, per fer raonament que hem fet. Per tant, això és una cosa clau que heu de saber fer, perquè un moment a l'altre vos ho demanaré. D'acord? Ho heu entès? A tot això que vos he contat? Vale, doncs si no teniu preguntes, passam a la següent transparència i la següent transparència mos mostra, dins aquesta temperatura que vos he dit, que com a paràmetre per mesurar la fortalesa de les interaccions intermoleculars, vos mostra una gràfica de com varia la temperatura d'ebullició de diferents molècules a dins un mateix període. Veus? Partim ara i ho mirem simplement des d'aquí. Veus? Totes, això són els hidrurs del segon període, del tercer, i etc. Cada un color seria un període dins la taula periòdica. Si vos fixeu, tots els punts d'ebullició tenen una tendència positiva. En el final, si mirem aquestes molècules, quin tipus d'interaccions se donarien entre una mescla de dipol i de dipol-dipol i també de Van der Waals, és a dir, un pot de dispersió, no és vera? A més, aquestes molècules, el seu punt d'ebullició cada vegada és més gros perquè també el seu pes molecular és més gros, igual que havíem vist en aquest exemple d'aquí. D'aquestes dues molècules, veus, el seu pes molecular augmenta i la seva temperatura d'ebullició també augmenta. Per tant, aquí és lògic que hi hagi aquest increment. Les molècules més grosses, més polaritzables, pesen més, per tant, el punt d'ebullició augmenta. Però, si vos fixeu, hi ha una sèrie de molècules que són més petites que tenen un punt d'ebullició més gros que les altres. Clar, el punt d'ebullició de una molècula tipus de SAIGO, imagina que és molt més pesada i molt menys petita que una molècula d'hidrur de sofre, que estan de vora la taula periòdica, és molt més gros i per tant hi ha d'haver qualque motiu que això passi. D'acord? I qualcú sap per què? Qualcú se li ocorre perquè si aquestes molècules sent molt més petites tenen un punt d'ebullició molt més gros? Va, dec 2 segons per tu pensar, almenys si que qualcú se li ocorre. I m'ho pot escriure o xiquet la mà i dir-ho en públic, no passa res, que de tot el curs no ho xiquet la mà. Ningú s'atreveix a dir res. Bueno, almenys posar un no i ho explicaré ja. Vale, gràcies, Tomàs. Heu sentit qualcú parlar dels ponts d'hidrogen? Molt bé, Andreu. És perquè se donen els ponts d'hidrogen. Vale? A qualcú et sonen les interaccions del pont d'hidrogen de l'institut? No, vale. I vos borraré i vos explicaré com són els tipus d'interaccions del pont d'hidrogen. I les interaccions de pont d'hidrogen no són més que un tipus d'interaccions dipol-dipol. Vale. Se poden explicar de la mateixa manera que varen explicar les interaccions dipol-dipol. I se donen, però tenen una particularitat. Se donen entre un àtom, que jo li dic A, o bé, li diré, sí, A, que està unit a un àtom d'hidrogen, això és la condició, i que interacciona
a un àtom B, A, o un mateix àtom A. Vale? I aquest àtom B, que és diferent d'aquest sistema en si, a un àtom A. Vale? Aquest àtom A o B són àtoms, només poden ser àtoms molt electronegatius. Per tant, han de ser nitrogen, oxigen o fluor. Això són els únics que se donen pont d'hidrogen. Per tant, pont d'hidrogen només tindrem en molècules que tinguin aquest sistema així, que tinguin aquest sistema així, o que tinguin aquest sistema així. I aquestes regions de molècules, ara poso això com a regions de molècules, poden interaccionar entre elles, és a dir, una amb ella mateixa, o bé amb unes amb les altres diferents. Vale? I per què direu, per què és que si és un dipol, com pugui ser aquest d'aquí, sidrur de sofre, l'aigua té un punt d'ebullició tan alt? I ara us ho explicaré. Vale? Esborraré això. Puc esborrar la pissarra? Pues puc esborrar la pissarra. Ho heu vist? Vale. I la condició que vos heu de quedar és que els ponts d'hidrogen se donen entre, ho posaré de dalt petit, una molècula que té àtom de nitrogen, oxigen o fluor, que aquest àtom l'esdiré X, que està unit a un àtom d'hidrogen. I aquest àtom d'hidrogen pot interaccionar amb un altre àtom X. I això seria la interacció dipol-dipol. Això és una interacció de pont d'hidrogen. Una altra cosa que no vos he dit és que aquest àtom X ha de tenir parells d'electrons lliures, un o dos, els que siguin. Vale? Llavors, la particularitat és que aquestes interaccions, per què és que és més forta que un dipol-dipol clàssic? Perquè aquest àtom d'aquí, 6, és tan electronegatiu que la càrrega positiva que crea aquí damunt és molt més grossa que un dipol diferent i la càrrega negativa que se crea aquí és molt més negativa que un dipol diferent en el que poguessin contenir aquests àtoms. De manera que la interacció que se dona entre aquests dos àtoms, que això seria la interacció de pont d'hidrogen, és tan forta que inclús hi ha compartició momentània d'electrons. Per tant, mentre un dipol-dipol clàssic, com pugui ser aquests d'aquí, no hi ha compartició d'electrons, a una interacció dipol-dipol que té aquestes condicions, que és del tipus pont d'hidrogen, hi ha fins a un 10% de covalència. Vale? És a dir que, a més d'interacció electrostàtica, hi ha compartició d'electrons. Clar, si hi ha compartició d'electrons, encara que sigui un percentatge molt baix, aquesta interacció serà extremadament forta i, per tant, serà molt més forta que qualsevol dipol. Per tant, si mireu aquesta gràfica, si vos fixeu, aquestes molècules a la transparència que vos tinc posat, aquestes molècules que tenim aquí, la molècula d'aigua tenim dos àtoms d'hidrogen unit a un oxigen, per tant, un àtom molt electronegatiu. Fluorur d'hidrogen, un àtom d'hidrogen unit a un àtom de fluor, molt electronegatiu. I aquí tenim un àtom de nitrogen, l'ammoniac, unit a uns hidrògens, nitrògens unit a hidrogen. Què fa això? Que tots aquests tres, oxigen, fluor i nitrogen, són lo suficientment electronegatius per desplaçar la densitat electrònica d'aquest enllaç que hi ha per crear un
càrrega molt grossa de densitat positiva, una càrrega grossa de densitat negativa i permet aquesta interacció. Si aquesta interacció té un 10% de covalència, és molt més grossa que se puguin donar entre les molècules, molt més forta se puguin donar entre les molècules de sulfur d'hidrogen, per exemple, i per tant, la força, és a dir, la temperatura, l'agitació tèrmica que li hem de donar per rompre-les és molt més grossa, com veus aquí, que la que se donava a les altres, perquè la interacció és més forta. Vale? Per tant, això explica que aquestes molècules tinguin el punt d'ebullició molt més gros. Per exemple, això explica, bon, recorda, si ho sabeu, a quina temperatura l'aigua bull. Sabeu tots, no? Veure que l'aigua bull a 100 graus. Ho veus més o menys que està en aquesta temperatura d'aquí. Val? Per què l'aigua bull a 100 graus i l'etanol bull a una temperatura més baixa, que és de 60 graus, més o menys. Ara no me'n recordo. Però bé, bull a una temperatura més baixa. Per què si penseu que és això? Pues l'etanol, igual que l'aigua, pot formar ponts d'hidrogen, no és vera? Això podria ser una pregunta d'examen. Perquè té un grup OH aquí. Però en pot formar menys que l'aigua, perquè l'aigua té la capacitat de ser N2 en el seu dos parells d'electrons lliures i donen N2. Per tant, pot formar fins a 4 ponts d'hidrogen. En canvi, l'oxigen de l'etanol, l'hidroxil de l'etanol, en pot acceptar 2, però només en pot donar un. Per tant, com a màxim, en formarà 3. Vale? Per tant, això té implicacions en el seu punt d'ebullició. Un altre exemple, si comparem el fluorur d'hidrogen, que és una molècula molt petita, com és el que he posat a la transparència, en el punt d'ebullició del iodur d'hidrogen, que és una molècula molt grossa, molt més pesada, veiem que és molt més gros el punt d'ebullició. Això no tindria sentit si no és que fos que hi hagués unes forces d'interacció addicional, com és el pont d'hidrogen entre les diferents molècules de fluorur d'hidrogen. D'acord? Deixeu-me que aquí m'ha dit, no entenc que en comptes quant de pont d'hidrogen poden fer. Vale, ara vos ho expliquen, això és important, que ho sapigueu. Una molècula pot fer dues coses. Establir ponts d'hidrogen en grup dona 2, que és que dona densitat de càrrega, o en grups acceptors. Per exemple, una molècula d'oxigen, d'aigua, té aquesta estructura de Lewis. Quan això és molt electronegatiu respecte als hidrògens, la densitat se'n va cap aquí, la densitat se'n va cap aquí i aquí crea dues densitats de càrrega positiva. Per tant, tenim un àtom d'hidrogen unit a un àtom molt electronegatiu, aquest àtom d'hidrogen pot donar pont d'hidrogen. Aquí en dona un i aquí en dona l'altre. I l'àtom electronegatiu en pot acceptar tants com parells d'electrons lliures en tengui. L'aigua en pot acceptar 2. Aposta, l'aigua en dissolució fa aquest tipus d'interaccions. Un pont d'hidrogen amb un oxigen d'una altra molècula d'aigua. Un pont d'hidrogen amb un oxigen d'una altra molècula d'aigua. Perdoneu. Amb un hidrogen d'una altra molècula d'aigua. Aquest, un pont d'hidrogen amb un oxigen d'una altra molècula d'aigua. Aquest té un electró lliure, encara podria fer un parell d'electrons lliures, un pont d'hidrogen, així. I així successivament. Vale? Per tant, aquesta simple molècula d'aigua d'aquí en pot formar 4. 4 perquè té 2 hidrògens i dona 2 i 2 grups i 2 parells d'electrons lliures acceptors. Vale?
L'has entès, Carme, en això? L'ammoniac. L'ammoniac, que té un parell d'electrons lliures, té una estructura Lewis així, quants en pot donar? En podria formar fins a 4, però només n'hi hauria un de sector i n'hi hauria 3 de donadors. Ho entens? Ah, vale. Super. Per tant, el número de parell d'electrons lliures de l'àtom electronegatiu condiciona el número de pont d'hidrogen sectors que pot tenir i el número de protons, el número de pont d'hidrogen donadors que pot donar. Per exemple, bàsicament són aquests exemples i ja ho heu entès. Vale? Llavors, a la part dels exercicis, vos farem o veurem un parell d'exemples concrets sobre això. Vale? Ok, fem un petit descans, si vos pareix, i seguim després que veurem el tema i després començarem els exercicis, si vos pareix bé. Vale? A vida, durem 5 minuts fins a ben 20. Vinga, fins ara, Ida.